Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. Hola, Paula, què tal? Molt bones, Laia. Nova temporada, nou format i nou espai, que sí? Doncs sí, sembla que som les noves veus de Ràdio Cornellà. Exacte, i és que Bata i Bota ha arribat a les zones de la 104.6 FM. Ha arribat a les zones de Ràdio Cornellà. Per qui no ens conegui encara, anem a presentar-nos, perquè hi haurà gent nova que ens escolta. Jo sóc la Laia, bioinformàtica. I jo sóc la Paula, ecòloga marina. I us donem la benvinguda a Bata i Bota, el podcast de ciència en català. Aclarint que estrenem espai, però amb els mateixos valors que ens han acompanyat sempre. Volem apropar la ciència a tothom, en femení i en la nostra llengua, en català. Però abans de llançar-nos en aquesta aventura radiofònica, explicarem una mica com funciona Bata i Bota. Doncs sí, millor explicar-ho, que després venen les preguntes i les sorpreses i no volem d'això. Doncs la dinàmica és molt senzilla. El podcast es divideix en dues seccions i en cadascuna explicarem una història relacionada amb la ciència. Històries amb rigor, però explicades de manera amena i entretinguda. La idea és que aprengueu de ciència, però sense sentir que us estem fotent la xapa, bàsicament. O almenys ho intentarem. Exacte. Cada setmana us portarem històries de tot tipus. Tristes, personals o inclús macabres, les quals ens serviran com a fil conductor per explicar-vos conceptes més científics. I us advertim que en aquesta aventura hi haurà pors, hi haurà llàgrimes i hi haurà riures, clar. Exacte, això és el més important. Així que què, Laia? Comencem! Avui, Laia, ens traslladem a l'any 1831, on un geòleg i biòleg va embarcar-se en una expedició de gairebé 5 anys, que va canviar per complet el concepte que es tenia sobre l'origen de les espècies. Saps de qui estic parlant? Bueno, si estem parlant d'origen de les espècies, només hi ha una persona de la qual puguis estar parlant, no? Potser és Charles Darwin? Efectivamente. I és que Charles Darwin és un nom clau per entendre la biologia tal com la coneixem avui dia. Però potser algun dels nostres oients s'està preguntant qui era aquest tal Darwin i per què va ser tan important. Doncs bé, Darwin va ser un naturalista que tenia una curiositat insaciable per la natura, i això el va portar a formular una idea revolucionària que explicarem més endavant. Però, de fet, abans de ser un reconegut biòleg i d'arribar a aquesta idea, doncs Darwin va començar estudiant medicina, però es va donar compte que no era el seu, vale? Com moltes persones, i li va abandonar. I va abandonar per dedicar-se plenament a la seva passió, observar, comparar i fer-se preguntes sobre els éssers vius. Molt fort. Sí. Llavors, què passa? Que el moment clau de la seva vida va arribar amb el viatge de 5 anys a bord del HMS Beagle. I durant aquesta aventura doncs, va explorar oceans i continents i en aquestes expedicions també va estudiar fòssils, animals i plantes, detectant patrons en la seva distribució que el van conduir a formular aquesta idea revolucionària, que era la següent. Totes les espècies comparteixen un origen comú i evolucionen al llarg del temps, mitjançant un procés que va anomenar selecció natural. Bueno, Paula, veig que aquí avui em vens a parlar sobre evolució. Sí, Laia, sí, et vinc a parlar d'evolució. Però tranquil·la, vale? Que no parlaré de coevo. Trauma. Sí, traumites. D'això ja vam patir gaire nosaltres a biologia a la carrera i no volem que els nostres oients pateixin també ni els volem traumar. Així que avui doncs, porto el tema de l'evolució, però és una miqueta més light. Vale. I no només parlaré d'evolució tal qual, sinó que també portaré algunes teories evolutives amb un to literari, vale? Vale. I parlaré d'una cosa que potser no t'esperes. Sobre? Orques menopàusiques. També m'agradaria saber com has arribat tu a les orques menopàusiques. Crec que em sembla també igual d'interessant que les orques menopàusiques. Com ha arribat a aquest tema tan peculiar. Exacte. Doncs bé, ja t'ho explicaré perquè és que no té desperdici. Però bueno, va,
comencem per lo bàsic, no? Com he comentat abans, l'evolució és un procés on els éssers vius van canviant al llarg del temps i del qual apareixen noves espècies a partir d'altres que ja existeixen. Perfecte. La teoria més acceptada de l'evolució és la selecció natural de Darwin, o el neodarwinisme, que seria una mica com la versió 2.0, ja que afegeix conceptes de genètica. Doncs bé, aquestes teories ens diuen que les mutacions genètiques creen variacions en els individus. Llavors, aquells individus que tinguin variacions que els permetin adaptar-se millor a l'ambient, sobreviuen i poden passar les seves característiques a la seva descendència. Molt guai. Em sembla que potser pots donar algun exemple perquè s'entengui una mica millor pels oients. Sí, donaré un exemple perquè potser és un concepte així una miqueta abstracte, però amb un exemple s'entén millor. Doncs bé, Laia i oients, imagineu-vos un bosc ple de conillets. Vale? M'agrada la idea. Que sí? Conillets. I al principi, en aquesta població de conillets, la meitat són marrons i la meitat són blancs. I tots són de la mateixa espècie i es reprodueixen entre ells sense cap problema. Vale? Però de cop es produeix un canvi ambiental dràstic i aquell bosc es converteix en una tundra plena de neu. Oh, no. Oh, no. Winter is coming. Llavors, què passa aleshores? Doncs que els conillets blancs, que es camuflen millor, tenen més possibilitats de sobreviure perquè els depredadors doncs, no els veuen i, per tant, no els casen. Mentre que els marrons destaquen més i són casats amb facilitat. Què passa? Doncs que aquí, a poc, la població va canviant. Cada vegada hi ha més conills blancs, perquè sobreviuen i es poden reproduir entre ells, i menys de marrons. Així que veiem com una variació tan simple com el color, combinada amb un canvi ambiental dràstic, doncs pot fer que els individus estiguin millors adaptats i tinguin més descendència. Vale. Però, clar, t'he parlat de que espècies, o sigui, l'evolució parla d'espècies noves que surten d'espècies antigues, no? Sí. Llavors, com passa aquí de que d'aquesta població de conillets que eren de la mateixa espècie surtin dues espècies diferents? Doncs perquè al final, com els conillets blancs i els marrons no es reprodueixen tant entre ells perquè els marrons doncs, cada vegada hi ha menys, exacte, van morint, doncs al final diguem-ne que totes dues, bueno, aquests individus amb el pas del temps van generant una espècie de... Bueno, es generen molts canvis entre ells i al final doncs, arribarà un punt en el que aquests canvis són tan dràstics que no es podran reproduir entre ells i es generen dues espècies. Dues espècies diferents. Jo crec que s'entén força bé. I ara que m'has dit això i al principi que em parlaves sobre teories literàries, que siguin estranyes, tu i jo ens coneixem força. Vale. Sí, és veritat. I em sembla que ja sé per on pots anar. Pot ser que la teoria aquesta literària vagi una mica orientada a Alice en el País de les Meravelles? Doncs molt bé, Laia. Efectivament. Si és que et conec, Doncs sí. Diguem-ne que aquesta teoria estava basada en la seqüela d'Alícia en el País de les Meravelles, que és Alícia a través del mirall. I aquesta teoria la va proposar el biòleg evolutiu Leigh Van Valen, el 1973. Per cert, no he introduït la teoria. És la teoria de la reina vermella. Exacte. Llavors, aquesta teoria es basa sobretot en la següent frase, que li diu la reina a l'Alícia. Has de córrer tot el que puguis per quedar-te al mateix lloc. Llavors, com va passar d'aquesta frase... Exacte. Com va passar d'aquesta frase tan filosòfica a una teoria evolutiva totxa? Doncs bé, resulta que Leigh Van Valen va agafar aquesta analogia per explicar com els organismes, ja siguin poblacions o espècies, han d'adaptar-se i evolucionar constantment per sobreviure mentre competeixen amb altres organismes en un entorn en constant canvi. Clar, si no tens canvis, mors perquè ja no et pots adaptar. Exacte. I bueno, posaré exemples també, perquè tots s'entén millor amb exemples. Tots s'entén millor amb exemples. Exacte. I el primer exemple que posaré és aquell on tenim organismes on hi ha una relació de depredador-presa. Vale? I és el mític cas de la gasela i el jaó. Tenim la gasela, que és la presa, la qual ha de córrer lo suficient perquè el jaó no l'atrapi, però clar, què passa? Que el jaó necessita casar la gasela per alimentar-se i sobreviure, no? I, per tant, ha de córrer més que la gasela. Clar. D'aquesta manera, què passa? Que tots dos individus, la gasela i el jaó, estan evolucionant i corren molt més ràpid que potser individus dels seus avantpassats. Però es mantenen en l'estatus quo, perquè es mantenen aquesta relació de presa i depredador. I
Bueno, digues, Laia. No, clar, jo aquí faré un petit apunt, Vale. perquè hi ha molta gent que això li sonarà una mica a lamarquisme. Atenció, No és lamarquisme. no ens agrada el lamarquisme, això no és. Què és això del lamarquisme? El lamarquisme és una altra teoria evolutiva que ens diu que la necessitat fa l'òrgan. És a dir, que no és el fet de que les gaseles corrin més perquè hagin de córrer més, sinó que les gaseles que són més ràpides, igual que passa amb els conills, són les que reprodueixen. Exacte, sí, perquè han sobreviscut i, per tant, aquesta característica s'ha adaptat. transmès, No? sí. Exacte. I un altre exemple, també per il·lustrar una miqueta, i que no és tan mortífer, vale? És el cas de l'arna falcó i la flor que pol·linitza, Vale? on l'arna ha evolucionat per tenir una llengua superllarga, però la flor que pol·linitza també ha evolucionat per arribar a tenir un nectari de 30 centímetres. Uau, supernectària. Sí, sí. I llavors, com passa tot això, no? Doncs bé, tot comença perquè la flor guarda el nèctar en un nectari profund per atraure l'arna. Però què li passa a l'arna? Que si s'acosta massa a la flor pot ser perillós per ella, perquè se li poden malmetre les ales. Llavors, aquelles arnes amb una llengua molt més llarga poden alimentar-se amb menys risc i acaben tenint més descendència amb aquesta característica. Ara bé, la flor no és tonta. Vale? Sí, les flors no tenen consciència, però tontes no són tampoc. I clar, a ella li interessa que l'insecte s'acosti prou per poder pol·linitzar-la. Clar. Així que les flors amb nectaris més profunds obliguen a l'arna a apropar-se més i assegurar la pol·linització. I al final, doncs, aquestes flors s'acaben reproduint més. I al final és això, és com un joc d'anada i tornada, no? Doncs la flor afavoreix les arnes de llengua llarga i les arnes afavoreixen les flors amb nectaris més profunds. Que guai, Paula. Superinteressant. Però a mi m'has promès una cosa al principi, Sí. de la qual no m'estàs parlant encara, i bueno, jo crec que Que ha arribat el moment, ha no? arribat el moment de que em parlis sobre les orques menopàusiques. Vale, Laia, t'ho explicaré, jo que et posaré així. és que és un tema molt guai, tio, és que et diuen, et parlaré d'orques menopàusiques, i et Ja. dius, què? Sorprèn molt, sí. Que sí. Doncs bé, vinc a parlar-te, no, del que és l'evolució de la menopausa. Vale. I no sé si t'ho has plantejat mai, però si realment quin és l'avantatge de la menopàusia? O sigui, per què les dones seguim vives i encara que no ens puguem reproduir? Uau, m'ho estàs preguntant en sèrio? Sí, clar. O sigui, Si òbvio. et dic la veritat, mai m'havia plantejat aquesta... Uau, és que m'estan sortint moltes coses en el cap, masses, no sé simple. Clar, perquè per una banda, per mi, com que no té sentit, perquè si realment el que volem és que els nostres gens passin a les generacions, tu com a àvia comparteixes només un 25%, com a mare comparteixes el 50%, per tant la menopàusia no té. En plan, Ja fem m'està- connexions amb sí, el cap. M'està començant a bloquejar el cervell. Vale, jo t'ho explico, Laia, t'ho Gràcies. explico tranquil·la, vinga, portar llum a la foscor. Doncs bé, resulta que la menopàusia és com una espècie de bug evolutiu. Vale. És un fenomen molt estrany que només es dona en 6 espècies en el món. Què? Sí, els éssers humans, òbviament, i en 5 espècies de cetacis, Uau, entre elles les orques. no m'ho hagués imaginat perquè, clar, com que hi ha moltes espècies que són mamífers, jo m'hagués esperat que tots els mamífers arriben a aquesta part de la menopàusia. Doncs no. Que fort. És molt heavy, és molt heavy. I bueno, potser et preguntes per què és tan estrany, no? Què Ja. passa amb la menopausa? O sigui, Paula, què passa amb la menopàusia? Exacte. Doncs bé, es tracta d'un fenomen molt estrany per 2 factors principalment. Primer de tot perquè entra en conflicte amb l'impuls evolutiu primari, que és maximitzar la descendència al llarg de la vida. O sigui que tu vols tenir, o la gran majoria d'animals volen tenir el màxim número de descendència, no? I, doncs això, molts animals es reprodueixen fins la mort. En canvi, la menopausa fa que deixem de reproduir-nos abans, generant un desavantatge evolutiu, ja que deixem de perpetuar els nostres gens a la descendència. I per altra banda, per què només estan els éssers humans i en aquests cetacis, no? O sigui, com és això? Doncs bé, perquè la menopausa necessita d'uns requisits socials. És a dir, que és avantatjosa només en aquelles espècies que tinguin estructures socials complexes, de llarga vida i normalment matrilineals, és a dir, on les femelles més grans doncs, puguin donar suport als seus descendents. M'estàs introduint aquí una altra teoria que vam aprendre. Guai, això és molt guai. Tira, És que tira. és molt guai, és que és Tira, molt guai. tira. Doncs sí, vinc a explicar el que ve a ser la hipòtesis de l'àvia. M'encanta.
I és que aquesta hipòtesi proposa que la menopausa va aparèixer perquè les dones postmenopàusiques augmenten el seu èxit genètic, ajudant a criar els seus nets. És a dir, que en donar suport a la descendència de les seves filles, no? Aquestes podien tenir més fills, o sigui, les filles, afavorint així la transmissió dels gens familiars. Clar, és que aquí entra una mica el conflicte de necessitem... Abans, bueno, hi ha com dues maneres de poder evolucionar. Una, tenim molts fills. Exacte. Dos, cuidant els fills que ja tenim. Exacte. I en aquesta teoria de l'àvia, aquesta hipòtesi de l'àvia, el que es fa és de que... Bueno, en comptes de tenir més fills, cuidem els que ja tenim. I són dues persones, dues mares que cuiden, o a vegades moltes, doncs, hi ha més tipus de famílies. Sí. Exacte, exacte. Hi ha moltes mares i moltes coses. Però bueno, doncs sí, és el que dius exactament, Laia. I també, diguem-ne que la menopausa ajuda a evitar la competència reproductiva entre mares i filles. Clar. Ja que en general, o sigui, si una mare i una filla es reprodueixen a la mateixa vegada, no?, i viuen en el mateix grup, doncs acaben competint pels mateixos recursos. En canvi, amb la presència de la menopausa, doncs, les dones més grans, al no poder reproduir-se, què passa? Que deixen els recursos a les seves filles i es centren en cuidar, protegir i proveir doncs, millor als seus nets. Sí, és que al final tot té sentit. Exacte. És molt heavy, tot això de la menopàusia i a més demostra doncs, això, el paper de les àvies, que és crucial per la supervivència de les espècies. Sí. I així, en comptes d'estigmatitzar tant el concepte de menopausa. Exacte. Sí. Doncs els haurem de donar gràcies a l'evolució per permetre a les nostres àvies que ens puguin cuidar i, si no, pot ser doncs, que ens haguessin ajudat a arribar on estem ara. Efectivament. Així que ja sabeu, a cuidar de les àvies, a passar més temps amb elles, que ens deuen molt tant a nivell biològic, evolutiu i emocional. I ja està. I fins aquí la meva secció i espero que no hi hagi estat molta xapa. No, ha estat molt bé, ha estat molt bé. Sí, jo crec que ha estat interessant, I sobretot doncs, portar el concepte d'evolució i, als nostres oients i que sigui així d'una manera més sassy, no sé, més guai. Tu has estat molt positiva. Sí. Jo vaig a canviar una mica l'atmosfera, perquè mai havia pensat que un objecte per avaluar la salut femenina em faria reflexionar tant sobre el patriarcat mèdic. Mare... Benvinguda a la meva secció, Paula. O sigui, aquesta música m'està deprimint una miqueta, Laia. De què em pensa parlar? Bueno, avui vinc a parlar d'una història una mica trista, però que espero que avui farem justícia des d'aquests micròfons que tenim aquí. Perquè tothom que hagi anat mai a una revisió ginecològica segur que coneix l'espècul, un instrument metàl·lic fred en forma de... De bec d'ànec. Exacte, sí. En forma de bec d'ànec. Però si no l'heu vist mai, és aquesta eina que serveix per obrir-te com si fos un ascensor i que inevitablement et fa pensar qui dimonis ha dissenyat això. Tens alguna idea de qui podria ser? A veure, o sigui, tal qual l'estàs escrivint, això només ho podria haver dissenyat un senyoro, saps? Un senyoro com la majoria de coses que ens fa mal a les dones, saps? Sí. L'espècul va ser creat el 1845 per poder estudiar la vagina i el coll de l'úter. La pregunta és, per ajudar-nos? Pues no ho sé, la veritat, O sigui, amb el mal que fa que et fiquin allò allà baix, no sé si ens ajuda gaire. Exactament, Paula, la resposta és no. Per entendre-ho, hem de viatjar enrere en el temps. Ara tanquem els ulls i ens situem amb l'Alabama del segle XIX. Hi havia un metge anomenat James Marion Sims, conegut encara a dia d'avui com el pare de la ginecologia moderna. Un títol que sona molt bé, però que potser a final d'aquest episodi podrem debatir si se'l mereixia tant o no. Però bueno. Vale, Laia. O sigui, se viene un poco de critiqueo, ¿no? Sí. Sims volia estudiar un problema mèdic real, la fístula vesicovaginal, una lesió que pot aparèixer després del part i que provoca pèrdues constants d'orina per la vagina. Era una condició mèdica devastadora socialment i físicament, i en aquell moment, doncs, no tenia cap tractament eficaç. Vale, o sigui que
m'estàs dient una miqueta, no, doncs, que aquest doctor al final sí que ens volia ajudar, no? Vale, sí, o sigui, el problema no és el que estudiava, sinó com ho estudiava. Vale. T'explico. Uf. Sim va reclutar, i dic reclutar amb moltes cometes, 3 dones esclavitzades, la Narcha, la Lucy i la Betsley. Vale, o sigui, si estan esclavitzades, intueixo que no van donar el seu consentiment, no? Aquest reclutament. Efectivament. Clar, eren esclaves i no podien donar consentiment. Eren considerades propietat dels seus amos i ells les van cedir per als experiments. I durant 4 anys, Sim va aplicar multitud d'operacions sobre aquestes dones. I cal dir una cosa important, i és que en aquella època l'anestèsia Meter ja existia. Vale. És a dir, que va decidir operar-les sense anestèsia i sense condicions d'higiene adequades. O sigui, que heavy. I però per Molt. què és això? O sigui, per què va fer aquesta decisió de, vale, les opero sense anestèsia i sense res? Doncs segons Sims, documenta literalment aquesta frase, Sims avui és un símbol de racisme mèdic institucional per aquesta frase, i és que deia que les dones negres suportaven millor el dolor. I tal qual, i així I es per queda. tant, i per tant no necessitaven anestèsia. La Narcha, la Lucy i la Betsley podien passar per totes aquestes operacions tal qual. Sense que passés res, no? Sí. Elles estan tranquil·les. Sí. I de fet anem a parlar sobre els umbrals de dolor i què diu la ciència, perquè segurament estem tots equivocats, inclòs tu i jo. Si et pregunto, Paula, sincerament, Vale. tu què creus? Qui té l'umbral de dolor més alt, si els homes o les dones, tu què em diries? Uf, bona pregunta. Clar, és que jo crec que aquí la meva resposta estarà com una miqueta coaccionada pel patriarcat, perquè sempre he cregut que són les dones qui podem resistir al dolor millor que els homes. Molta gent, i alguns metges encara ho pensen, que són les dones les que aguanten millor el dolor per la seva biologia o per les experiències com, per exemple, el part, que segurament estàs pensant en això. Però la ciència no ho confirmen i en alguns papers s'ha trobat inclús el contrari. Hi ha diversos estudis clínics que mostren que les dones reporten dolor amb més intensitat i amb més freqüència que els homes. Tenen un umbral de dolor més baix i una tolerància al dolor també menor comparat amb els homes en ciència experimental que s'ha fet en moltes situacions. Aquestes diferències poden ser degudes a factors biològics, és a dir, a hormones, a sistema nerviós, a genètica i també a psicosocials com el context cultural i com s'expressa el dolor. Vale. Articles com per exemple el Pain and Gender Difference, a Clinical Approach, és un article que parla sobre les diferències del dolor en diferents gèneres. És d'una revista de Elsevier, que és una revista científica. Sí, bastant coneguda. Bastant coneguda, del 2012. I després una revisió que s'ha fet de Sex and Gender Difference in Pain, que són diferències en el dolor entre sexe i gènere, que aquesta ja és del 2022, expliquen aquests mecanismes biològics i psicosocials darrere de les diferències entre sexes. La recerca també mostra que els biaixos de sexe i gènere poden afectar el diagnòstic, el tractament i l'eficàcia de la medicació. Per això, és crucial incloure tant l'anàlisi del sexe com el gènere dins la recerca clínica i preclínica i per desenvolupar tractaments que siguin més equitatius i personalitzats. Vale. O sigui, aleshores, com que si som més sensibles, llavors rebem més medicació? Efectivament, Paula, no. Vale. Jope, no estic donant ni una avui, No. Resulta que també hi ha estudis que mostren que les dones reben menys medicació pel dolor o se'ls subestima el dolor respecte als homes. De fet, ja hem parlat moltes vegades sobre els atacs de cor que en les dones... És veritat, es detecten molt menys perquè es confonen els seus símptomes amb símptomes més, no sé, diferents. Casuals, sí. Exacte. I l'Organització Mundial de la Salut i diverses publicacions mèdiques també indiquen que aquesta és una disparitat sistèmica i no només biològica. Exacte. O sigui que al final la creença de que les dones aguanten millor doncs també ve determinada una mica per les normes socials i estereotips, no?
Sí, s'espera que els homes siguin més forts i que les dones doncs, siguin més emocionals i que exagerin els símptomes, no? Sí, exacte. A més, aquestes normes se sumen idees antigues com la histèria femenina que s'atribuïa a Temazo, certes malalties o dolors que provenien de l'úter per un excés d'emocions i no a causes fisiològiques reals. Clar, és que si no tens úter no pots ser un histèric. No, Paula, clar que no. Com pots pensar això? És impossible. Doncs sí. Però sí, llavors, jo tinc una pregunta, Laia, i és que, amb tot això que m'has explicat del dolor i tal, hi ha alguna diferència entre les ètnies? Perquè, abans has dit, no?, que aquest doctor doncs, creia que les dones de color aguantaven millor el dolor. Doncs sí, hi ha evidències que en medicina existeixen bretxes racials en l'avaluació del dolor. Per exemple, alguns estudis clínics han demostrat que els professionals de la salut poden subestimar el dolor de pacients afroamericans en comparació amb pacients blancs i sovint és causa d'estereotips o creences falses sobre diferències biològiques racials. I aquesta qüestió ha estat documentada en investigacions com l'article de Racial Bias in Pain Perception and Response, és a dir, un article que parla doncs, això sobre el biaix racial que hi ha entre la percepció i la resposta del dolor, que és un article del 2014, que ja està una mica envellit relativament, però ens recorda que la ciència històricament s'ha construït al voltant de l'home blanc cis i que ha ignorat moltes experiències i realitats diverses que nosaltres, des d'aquí, doncs, reivindiquem. Exacte. Que fort tot això, de veritat. És que és un melón. És un meló per obrir molt fort. tan heavy. Sí. Però explica més coses, Laia, perquè és que és superemocionant això. Tornem a les nostres tres protagonistes. Vale. I vull explicar-te què va passar amb elles per mostrar-te els terrors als quals es van haver de sotmetre. I recordem que van ser operades sense anestèsia durant 4 anys. La Lucy, per exemple, va patir una operació que va durar més d'1 hora i va perdre tanta sang que quasi va morir. Què dius? Sí. I la Narcha va ser operada més de 30 vegades, fins que en Sims va trobar una tècnica que funcionava. I quan finalment la va trobar, la va aplicar només a dones blanques. I aquesta vegada amb anestèsia, clar que sí. Clar, perquè a la que el pinche, no el pinche, però a la conejita d'Índies pues no feia falta anestèsia. No, que heavy. No. I d'aquestes operacions doncs, va sorgir una tècnica quirúrgica innovadora i també un instrument, que és l'espècul vaginal. Vale. O sigui, ja veig, no, amb aquesta història que m'estàs explicant i les aberracions que van haver de viure aquestes pobres 3 dones, que si ja no em feia gràcia l'espècul, ara menys, saps? No. Perquè és, no sé, és l'eina del diable. Doncs sí. Tal qual. Sí. I el mateix que gairebé sense canvis s'ha utilitzat durant més de 150 anys. I és un instrument molt útil, no diem que no, però també és un instrument nascut literalment del patiment d'aquestes dones i que Sims, com a pioner, li van donar estàtues a hospitals i universitats, que algunes encara es mantenen. Mentrestant, la Narcha, la Lucy i la Betsley... Doncs res de res. Exacte. Res de res. Van desaparèixer de la història i el senyor aquest, com un heroi, allà. Pum. Totalment. I no va ser fins al segle XXI que es va començar a fer justícia, perquè historiadores i activistes com Harriet Ann Washington, que és autora de Medical Apartheid, o la Deirdre Cooper Owens, que és l'autora de Medical Bondage, Race, Gender and the Origin of American Gynecology, van començar a explicar la veritat, saps? De fet, Washington ho diu clarament i cito textualment les seves paraules. Vale. I és que no es pot abusar de la gent per aconseguir un avanç mèdic. No es pot sacrificar cruelment a un grup sense poder per beneficiar-se en un altre amb poder. Això no és defensable èticament. Doncs sí, molt sàvies paraules. Per sort, en llocs com per exemple a Nova York, l'estàtua de Sims ha estat retirada i en lloc seu, saps què han posat? Doncs espero que hagin posat algú que doni memòria a aquestes 3 dones, no? Sí, de fet, han posat un memorial dedicat a aquestes 3 dones que van patir
perquè Menos mal. les altres poguessin ser curades. Menos mal. Almenys algo positiu d'aquesta història. Anem una mica més a la part més positiva. Ah, vale, perquè deia jo, tots són drames. Tots són drames aquí. No, per favor. Dramàtiques i histèriques. Uau. I podem canviar el nom al Exacte, podcast. podríem canviar el nom, és el que estava pensant. Seria bon nom, Dramàtiques Sí? histèriques. Sí, sí. Doncs mira, un segle i mig més tard, dues enginyeres dels Països Baixos es van preguntar per què seguim utilitzant un instrument dissenyat dintre d'aquest context. I així és com va néixer un instrument que tu i jo coneixem, que és... El Lilium! Exacte, anem a parlar del Lilium. És un espècul redissenyat que és més còmode, menys invasiu, fet amb materials tous i càlids i està pensat des del respecte del cos de les dones. És que, a veure, si està pensat per dones, i per dones només és èxit assegurat. És que no pot ser d'una altra manera. I sí, les dues creadores són la Tamara Hovelin, que és una investigadora doctoral de, de la Enginyeria Industrial del Disseny de la Universitat Tècnica de Delft, que reconeix obertament que tenia molta experiència amb l'espècul, lamentablement. I una de les seves motivacions va ser redissenyar-lo no només per la seva forma, sinó també per les emocions que aquest instrument genera. I ella mateixa, així com nosaltres ho relacionàvem amb un bec d'ànec, a ella li recorda a una pistola. Què dius? Una Sí. pistola. O sigui, t'imagina't anar al ginecòleg i el primer que pensar és em ficarà una pistola per... Bueno, pel Sí, cucu. clar, relació... Heavy. Sí, imagina't la teva Sí, la teva ment, percepció. exacte, la percepció que tens amb aquest instrument, no? Clar. És que, bueno, no podem dir res positiu d'això. Correcte, sí, sí. I l'altra creadora és l'Ariadna Izcara Gual, que també és enginyera industrial de disseny. I durant el projecte va entrevistar desenes de dones i moltes li van expressar el mateix. El problema no és només el dolor físic, sinó també el simbolisme i l'ambient en el que es realitzen els exàmens. I també, o sigui, abans has dit això de els materials que són més tous, més càlids, clar, és que aquests espèculs, bueno, els que utilitzem avui dia, tenen un material així molt fred, allò, és que tot és incomoditat, metall. tot és incomoditat. Tot és molt incòmode, sí. Així que, com que redissenyar l'espècul també era una manera de fer justícia, van decidir crear el Lilium des de zero. I porta el nom d'aquesta flor de lliri també per la suavitat i el simbolisme i també la connotació positiva que transmet. Perquè Exacte. És que t'ho imagina't, pesar de pensar que et fiquen una pistola a que et fiquin un lliri... un lliri és molt més, saps? O sigui, sona molt millor, ho reps molt millor, crec Exacte. jo. Bueno, de fet ja ho deia Orwell, que no pots saber què és la guerra si no existeix la paraula guerra. Vull dir que Exacte. el tema el concepte de les paraules és important. Exacte, sí, sí. Però bueno, saps el millor de tot això? A veure, Laia, Una sorprèn-me. cosa molt guai del Lilium és que va sortir gràcies a un crowdfunding. Què dius? T'ho En juro. sèrio? Sí. Hòstia. Sí, sí. Al juliol del 2025 van recaudar 219.000 euros per desenvolupar-lo, provar els materials i iniciar els assajos clínics. Que heavy. O sigui, té la part positiva, no?, de dir, buah, de gent que realment s'interessi no per això i estigui donant de forma altruista perquè bueno, tota aquesta recerca i el prototip surti a la llum. Sí. Però per altra banda és com, no interessa, saps? Perquè si no hi ha una financiació pública clar. és perquè no interessa. Correcte, perquè fins ara tot estava bé. Però bueno, durant dècades la medicina s'ha pensat, dissenyat i testejat per a homes. I fins i tot els instruments destinats a cossos femenins. Que el Lilium s'hagi finançat amb un crowdfunding diu molt, És que exacte, diu molt. perquè mostra que hi havia una necessitat real, que no només no estava sent escoltada, saps? Exacte. I reivindicar l'espècul no és només una manera de millorar una eina mèdica, també és, d'alguna manera, d'una forma molt poètica, fer justícia per la Natxa, la Lucy i la Betsley, que van pagar amb un preu molt alt Sí. en el nom del progrés de la humanitat. Em sembla molt fort. Doncs sí, la veritat és que sí. I, o sigui, encara que aquesta història ha començat així una miqueta trista, jo crec que al final ha acabat amb un to empoderador, no? Ja Sí. que reflexa com fins i tot al segle XXI les dones seguim oprimides en la ciència, en la Totalment. medicina, en la vida, però no ens quedem callades, Està molt bé, sinó això. que... O sigui, no ens resignem a patir. Lluitem
pels nostres drets i per tenir una representació justa en la societat. Exacte, i que hem de continuar amb aquest camí gràcies a podcasts com el nostre. Exacte. Queda molt malament, no? Tirar-nos flors així. No, ens hem de tirar flors i líriums també. Ens hem de tirar molts líniums. Sí. Doncs això, ara ens queden pocs minutets per acabar, però abans d'acabar hem creat una secció nova. Sí? Sí. Espero que us agradi, Selecció cultural. La selecció cultural és un espai on apliquem la pressió evolutiva per filtrar propostes culturals on no només sobreviuen les més adaptades. Llibres, pel·lícules, sèries i exposicions perquè vosaltres també pugueu continuar evolucionant. Què ens portes avui, Paula? Doncs mira, ja que he parlat d'evolució, aprofito per recomanar 3 llibres que ofereixen una mirada més moderna i sobretot posen el focus en el paper del sexe femení. Un aspecte que sovint ha quedat en segon pla i sobretot en els relats clàssics de l'evolució. Totalment. Doncs el primer llibre que vull recomanar és Eve, de Kat Bohannon. És una revisió de l'evolució humana centrada en el cos femení, que qüestiona moltes idees tradicionals i respon preguntes tan bàsiques com per què menstruem? O si realment el sexe femení és el sexe dèbil. M'encanta. Ah, que sí? Després, un complement a aquest llibre és el llibre de A Brief History of the Female Body, de Dina Emera, que explica des d'un punt de vista evolutiu com s'ha format el cos de les dones i per què és com és. I per acabar, un títol una miqueta més provocador, però també molt divertit, ¿vale? És el llibre de Beach, de Lucy Cook. Cook? No, Cook. Cook. Sí, i no és beach de platja, no, és l'altre És tipus l'altre de beach. Vale. És un llibre que trenca mites sobre les femelles, el regne animal i mostra la seva enorme diversitat de comportaments. Uau, Aquesta m'encanten guai. les teves Ah, que propostes. sí? I tu què Sí, tal, sí. Laia? Què ens recomanes en aquest capítol? M'encanta que m'ho preguntis perquè jo us porto experiències. I comencem amb una experiència audiovisual immersiva en el Caixa Fòrum. Es diu Som Natura i és una mirada moderna i impactant sobre la biodiversitat que ens descobreix el cor de la natura i ens inspira a protegir l'entorn. Compta amb el suport de les Nacions Unides, la Fundació David Suzuki i el National Geographic. I són diverses sales amb projeccions a les 4 parets preparades tant per a grans com per als més petits. Activitat gratuïta per als clients de la Caixa. Seguint amb la línia de la Paula, us proposo també l'exposició de Mite, Vida, Extinció i Desextinció. Al Museu Blau, l'exposició mostra la vida dels animals, incloent espècies desaparegudes i les que poden tornar gràcies a la desextinció. Ostres, que guai, eh? Molt guai. També explica els mites i històries que han envoltat aquests animals al llarg del temps i és una manera de descobrir millor la biodiversitat i la importància de conservar els ecosistemes del nostre planeta. I el primer diumenge de mes l'entrada és gratuïta tot el dia i després a partir de les 3 de la tarda, gratuïta tots els diumenges. Doncs superbé, no? Ja no teniu excuses per llegir i per anar a veure, bueno, alguna aquest diumenge, no? Sí, per què no? Doncs sí, doncs, ja veus? Només ens queda despedir-nos. Sí. Que sí, Laia? Mhm. Doncs, això. Espero que us hagi agradat el capítol. Aquesta Nou format. nou format de Bata i Bota. I només falta donar-vos a vosaltres les gràcies per escoltar-nos i per confiar en nosaltres per aprendre una miqueta més sobre ciència. I una vegada més volem agrair també a Ràdio Cornellà per donar-nos l'espai i al Marc, el nostre tècnic, per ser un Homo sapiens sapiens tan fabulós. Res més, agraïm tots els comentaris al YouTube, a l'Spotify, a l'Evox i a l'Instagram ens trobareu com @bataibota. I res, Laia, com sempre diem, Mantingueu-vos curiosos. Adéu.